Ahir es va tancar la 9a edició del Festival de Cinema Negre de Manresa. L'organització es planteja ara si continuen com fins ara o si fan el salt per convertir-se en una trobada de referència d'aquest gènere, un salt per al qual necessitarien multiplicar el seu pressupost. El Festival de Cinema Negre de Manresa va tancar edició ahir a la nit repartint guardons a l'actriu Marisa Paredes en reconeixement a la seva trajectòria i al director Agustí Villaronga per la gosadia expressiva i les atmosferes inquietants que creen les seves pel·lícules. Precisament, durant el festival s'ha projectat Després de la pluja, l'últim telefilm en què participen tots dos. Lo estoy haciendo encima. Creo que no debería comer tanta sandía. ¿Y tú qué sabes? ¿Ahora también eres dietista? El premi l'agraeixo molt, l'agraeixo molt, perquè penso que no és un premi, diguéssim, com de retirada, sinó que és un premi, diguéssim, com que anima, que et diuen que hi ha persones que els interessa el que fas, ¿no? A mí me gustan las películas de género, de manera que me gusta mucho que haya un festival dedicado al cine negro. Mims i acròbates van contribuir a fer digestiva l'entrega dels premis. El festival ha tingut una regular assistència de públic, bàsicament comarcal. L'any que ve, en la 10a edició, el Festival Fer Cinema haurà de decidir si vol ser un festival local o vol anar més enllà. I per això calen més diners. El que falta és una mica més de pressupost per tal de poder convidar tota la premsa especialitzada i fer que es faci ressò fora de Catalunya del nostre festival. El festival s'ha celebrat al Cursal, un teatre de gran nivell, però que no disposa de projector de 35 mil·límetres, la qual cosa va fer minvar la qualitat amb què es van poder visionar algunes pel·lícules.